question. Tell me what you think about me. I buy my own diamonds and I buy my own rings. Only ring a set when I'm feeling lonely. When it's all over, please get up and leave. Question, tell me how you feel about this. Try to control me before you get dismissed. Pay my own phone, no, I will pay my own bills. Always 50-50 in relationships. The shoes on my feet, I bought it. The clothes I'm wearing, I bought it. The rock I'm rocking, I bought it. Cause I depend on me. If I want it, the watch you're wearing, I bought it. The house I live in, I bought it. The car I'm driving, I bought it. Cause I depend on me. I depend on all the women who are independent. Realment us agraeixo moltíssim que esteu totes aquí assegudes. Les que esteu, les que no esteu, les que vindran i totes les que ens han donat a l'Hoquei per mail, tant dient que vindrien com si no, però totes recolzant una mica la proposta que us presentarem en una estona. Bueno, l'objectiu històric que suposaria que per primer cop a l'administració catalana es contemplin mesures compensatòries per promoure la igualtat de la indústria. Per promoure la igualtat en l'indústria audiovisual. Com sabeu, millor pel·lícula va guanyar La propera pell, dirigida per Isaki Lacuesta i Isa Campo. Parla, he portat un exemple del país, nada más nada menos. Directores noveles i consolidades compiten por el Gaudí a mejor film. La propera pell de Isaki Lacuesta acapara 14 nominacions. Això és un exemple, però n'hi ha moltíssim. És un exemple entre un oceà d'exemples on la dona del sector hi és, que també, evidentment, com home, però no és visible. Xifres de nominats de, nominades de Gaudí de 2016. Nominacions millor direcció, 0%. Nominacions millor guió, 0%. Nominacions millor muntatge, 26%. Millor música original, 0%. Millor fotografia, 0%. Llavors aquest any, per exemple, nominacions millor direcció, 13%. El passat era 11. Nominacions millor guió, 8%. Falta grau. Nominacions millor muntatge, 8%. El passat era un 15 o... millor música original, 25%. Per tant, per aquí és on anem al tema de les quotes. Hem de fer unes mesures compensatòries realment contundents. Seguint el model suec, que és l'única a Europa que ha funcionat. Vull dir, xifres en tenim, si voleu després saber les dades concretes que hem aconseguit fins al moment, podeu agafar les fotocòpies. Bàsicament, apostem per un model que asseguri la continuïtat. Llavors, estic cansada de veure noies amb talent, amb possibilitats, igual que els seus companys, vale? I que després desapareix. El que ha accelerat d'alguna forma l'organització i el ràpid treball que hem realitzat les últimes setmanes ha estat el tema del pla estratègic de l'ICET, que actualment està en negociacions i que s'ha d'aprovar i regirà d'alguna forma les bases sota les quals es atorgaran els ajuts en els propers 4 anys. L'ICET és l'única administració on hi ha un centre de producció important de tot l'Estat i no inclou mesures compensatòries pel tema del dret. He trobat una bona predisposició, un bon diàleg al l'ICET i això ens anima a que la nostra proposta doncs, sigui realista. No? Seguim d'alguna forma el que va fer Anna Serner, la líder de l'Institut de Cinema Suec, ara fa uns anys, que només això en 3 anys va passar del 26% de projectes liderats per dones a un 50%, que estan i es basa en uns principis molt simples. El primer és que la meitat dels fons públics estiguin destinats a projectes liderats per dones. El segon és fer una especial atenció a 3 càrrecs que nosaltres, per nosaltres és clau, diguéssim, en la configuració tant dels equips tècnics com després dels continguts, que és la direcció, el guió i la producció. I la tercera és acompanyar aquesta quota de mesures paral·leles que assegurin que aquesta quota serà un èxit. Aleshores, en base a aquestes 3
idees molt simples. Nosaltres concretament hem arribat a uns percentatges que s'ha pactat amb una part del sector, una part dels productors del país l'han acceptat, que és implantar una quota progressiva. Des d'aquest any mateix s'hauria d'aprovar un 25% de projectes liderats per dones. Fins a arribar al 2021, que seria arribar al 40%, que és a dir, el mínim del 40%, que és el que estableix la llei d'igualtat. El nostre objectiu, d'alguna forma, és que s'aprovin projectes de molta qualitat. O sigui, no estem parlant de donar peixet als projectes de dones perquè s'aprovi qualsevol cosa. Nosaltres volem que els projectes liderats per dones s'aprovin quan tenen la qualitat suficient perquè sigui així. Quines conseqüències creiem que tindrà a incorporar aquestes mesures? La primera és que farà com una mena d'efecte crida. O sigui, les directores, guionistes, productores se sentiran directament doncs, benvingudes a presentar els seus projectes a l'ICET, i d'altra banda, productors que mai s'havien plantejat que potser podien fer projectes amb dones, doncs s'ho plantejaran per primera vegada. I el que han estudiat a l'Institut de Cinema Suec és que un dels problemes principals dels projectes liderats per dones és que tenen dificultats per aconseguir el finançament necessari. Els projectes dirigits per dones, presentats a les comissions de l'ICET, per exemple, són molt ben valorats i el ràtio d'èxit, diguéssim, és molt alt. És a dir, no ens poden dir que els projectes que es presenten... Gràcies per permetre'm estar aquí. Com a representant de Mostra Internacional de Films de Dones, com una de les directores d'aquesta mostra. Quan vam veure que sorgia CIMA com a organització estatal, vam aplaudir. Però que fins ara que CIMA Catalunya no s'està enfortint i no s'està apoderant també del discurs, no hem pogut posar-nos d'una forma més enèrgica al seu costat per donar suport al màxim a la iniciativa. De què significa acollir obres de dones en el treball cinematogràfic? Perquè abans veníem d'un debat a les GAE on ha sortit el tema i cada vegada que parlem del cinema de dones parlem d'aquest tema. No es tracta només d'una qüestió d'igualtat d'oportunitats, és a dir, de quotes, sinó que significa un empobriment del patrimoni cultural, significa un no poder comptar amb aquestes mirades diferenciades que signifiquen o que representa la posició femenina d'observar el món i la posició feminista d'intervenir-hi per alterar-lo, per alterar-lo amb energia, amb força i amb incomoditat. O sigui, segur que hi ha incomoditat, però que per això estem. Com a missatge i com a propòsit, crec que ens hem d'apoderar molt d'aquest discurs, de manera que el tema de les quotes no surti mai a soles. Vosaltres que sabeu explicar històries sabreu com fer-ho, no? És a dir, que la narrativa de per què ara estem proposant aquesta irrupció en els projectes públics de repartiment de fons públics vagi associada sempre a una altra narrativa, perquè si no sortiran els titulars de les quotes i amb les quotes acabem amb un... que són necessàries per desembossar, però no són l'única eina, s'acaba moltes vegades pervertint el discurs i aquest mateix tema de les quotes acaba amagant el que hi ha de veritat en el fons. Una potència extraordinària del talent femení, una potència històrica d'aquest talent femení que hem anat heretant de les dones que han obert camí en aquest àmbit i una força conjunta també imparable, és a dir, que no estem soles, que treballem en xarxa, que aquest projecte no només és CIMA i Mostra, sinó que pot ser CIMA, Mostra, la Born que ens acull avui, Cala Dona, la Independent i tots els espais feministes de creació que tinguem al voltant, perquè Jo volia fer una primera reflexió, que és que nosaltres en el sector audiovisual actualment tenim una quota cultural del 84% de projectes liderats per homes, sinó que les dones tenen molt menys espai. Això lliga després amb el tema dels mèrits, no? Aquí la idea justament és que a sobre de la taula de l'IFEC hi hagi el 100% de la representació de projectes. Tots els projectes dels homes que ja existeixen actualment, més els projectes de les dones que no existeixen. Nosaltres pensem que
com deia la Carla, a les universitats hi ha moltes dones, moltes noies interessades a treballar en el sector audiovisual, però que no se senten benvingudes, no senten que hi hagi un terreny aunat i que tinguin realment oportunitats, és a dir, senten clarament una manca d'oportunitats i aleshores no donen el pas. Que elles tinguin aquesta sensació de que poden fer el pas, que poden creuar aquest pont, a sobre de la taula de l'IFE hi haurà 100% dels projectes. I aleshores sí que hem de parlar amb ells. Aleshores és en el moment que hem de validar i puntuar, diguéssim, els projectes des del punt de vista de la qualitat. L'altre, poso un exemple, la Carla ha donat moltes dades, i exemples dels Gaudí, però jo vaig estar divendres, vull dir, no parlo de fa 10 anys, parlo de fa 3 dies, en uns pitchings, al Saló de Cinema i de Sèries de la Sala de l'Hospitalet, hi havia 16 pitchings, hi havia un projecte dividit per una banda. Jo una mica us volia parlar de l'estratègia, de dir què estem fent, quins passos estem seguint, per intentar que aquest missatge realment arribi on ha d'arribar. Aleshores, la primera cosa que ens vam plantejar és intentar buscar aliances i complicitats. Vam començar per el més difícil, que són els productors, perquè pensàvem que realment és el sector, diguéssim, més implicat i més important per l'IFE de cara a negociar aquestes noves bases estratègiques. El primer que vam fer és parlar amb la Federació de Productors, PROA. Aquí tenim la seva directora general, la Montserrat Bou. Finalment això va culminar amb una aprovació per part de la Junta Directiva de PROA a la proposta de Cinema Catalunya, la qual cosa va ser, sota el nostre punt de vista, tot un èxit. Ara estem parlant amb l'altra associació, que és PAC, l'Associació de Productors de Catalunya, que és PAC. I també estem parlant amb totes les associacions i totes les entitats que diguéssim, estan a la taula de negociació amb l'IFE, una mica per intentar sumar recolzaments, suports, i que per l'IFE sigui més fàcil el dir, ostres, és una cosa que ens demana el sector, doncs fem-ho. He de dir que fins ara tots els feedbacks són molt positius, és a dir, jo crec que encara no ens hem trobat amb ningú que digui no. I nosaltres el que sí intentem és convèncer amb arguments i amb propostes, no convèncer, diguéssim, a base d'intentar imposar, perquè sí que pensem que aquest objectiu només el podem assolir, i només el podem assolir, primer, estant nosaltres, totes les dones implicades, molt unides, però no només això, sinó el màxim, diguéssim, de gent i d'actors del sector que estiguin el més implicats possible i el més convençuts possible. També estem parlant amb grups polítics, amb tots els grups que tenen representació al Parlament de Catalunya. També estem demanant reunió amb el conseller de Cultura, amb el Santi Vila, també per explicar-li que ell, d'alguna manera, com a cap de tota la cultura d'aquest país i responsable directe del CEC. I també ens estem plantejant anar més enllà, és a dir, no només buscar el suport de la gent del sector, sinó buscar el suport de la societat civil. No tant per reivindicar que les directores tinguin més feina, insisteixo, sinó per reivindicar i per animar la gent a que no es resigni a tenir un imaginari audiovisual que nosaltres considerem masclista. Perquè... Gràcies per venir. Però que us apunteu aquí el nom, cognom, la professió, el correu electrònic, el telèfon, per mantenir, si esteu interessats, interessades. Perquè us enviem informació de com està tot, si us voleu fer socials d'estima i tot el que voleu. Les tres sèries que hi ha actualment a la parrilla de televisió, la Graella, no hi ha cap dona guionista. Igualment hi ha equips liderats per homes des de fa segles en el camp de l'humor en el qual no s'admeten dones. No hi ha el rètol, però és així. És a dir, al Terrat i companyia no hi ha dones guionistes. Estem encantades d'estar envoltades d'altres dones cineastes, lluitadores i que estan conscienciades. Buscar aquestes formes sempre és molt complicat, sempre. Sempre hi ha, diguéssim, escletxes per on se t'escapen les coses. Qualsevol contraproposta serà superbenvinguda i la incorporarem per fer també estudi de casa amb aquesta proposta. Tanquem la sessió, moltes gràcies. Tinc la... No?